Avui és dissabte, dia 18 d'abril del 2020. És el Dia Europeu dels Drets dels Pacients i el Dia Internacional dels Monuments i Llocs Històrics. Trobo que ens tenen entretingudes a les persones amb dades, amb xifres, amb coloraines en les gràfiques i sovint el que diuen els informants es contradiu amb les dades reals. En aquests 26 dies que caminem cap al futur, convé pensar en la qualitat o amb la qualitat de vida dels autònoms que no arribaran a final de mes per no ser considerades les seues professions com a de primera necessitat. Ara que anuncien la relaxació del confinament per als més joves, doncs estaria bé que pensarem en la recuperació dels mercats ambulants dels nostres pobles.